Primer de tot dic que gràcies a la Forja per haver-nos convidat al COP, jo en aquest cas, però a l'entitat que jo represent per parlar d'aquest tema que és de rabiosa actualitat, diria, no? I s'agraeix que pensem en el COP després d'una entitat de 45 anys de trajectòria i amb un discurs sòlid i diguem una trajectòria s'escana important i que jo ara tinc aquesta sort de presidir, però que és més un privilegi que una altra cosa i s'agraeix poder explicar aquesta tasca que fem i una mica aportar aquest discurs que el GOP tu construint des de fa 45 anys raó dels països catalans, no? Veure també, que hauria ser un dels objectius, mirar de construir o de poder trobar lluites comunes, que jo crec que hi són, però no les acabem de forjar arreu dels països catalans i que per tant s'han de reforçar i en aquest cas el COP pot aportar aquesta experiència i diguem aquesta solidesa que potser altres territoris no els tenim. Si vos pareix, començam, no sé, aneu assenyalant amb aquestes emoticones que vaig veient i també, independentment, podeu anar interrompent o anant qüestionant o anant dient el que vulgueu a través del xat i de les emoticones i fem una mica així també, no? És un format una mica estrany o diferent per mi, però ho podeu anar fent i anar demanant. Jo quan vaig fent totes les vostres intervencions no hi haurà cap problema. Bé, doncs, benvinguts tots els que vos aneu incorporant en aquesta xerrada sobre ecologisme en la crisi del coronavirus i que m'han demanat que vos pugui transmetre. Bé, d'entrada, dir-vos que l'ecologisme en temps del coronavirus, com tots, supos que estem confinats, no? Per tant, això limita una mica, amplifica molt la nostra capacitat de reflexió aquests dies, però està limitant molt la nostra capacitat d'acció. Ahir precisament ho comentàvem amb alguns companys del GOP, que clar, estem redimensionant o redefinint les nostres línies d'actuació perquè no podem fer allò que normalment estem acostumats a fer, que és fer campanya de carrer, desplegar pancartes, fer accions, acudir a reunions, tot això aquests dies no ho podem fer. No? I per tant també totes aquelles activitats que té el GOP que són no d'oficina sinó d'actuació de carrer o altres àmbits ara mateix no els poden fer. Per tant, la nostra capacitat d'acció està molt limitada, però la nostra capacitat de reflexió està molt amplificada, supos que també com la vostra. Una cosa no m'he oblidat de dir, i presentaré, el meu nom és Amadeu Corbera i som el president del GOP i per qui no ho conegui, per tota aquesta gent que s'està apuntant i que potser no conegui el GOP és el Grup Balear d'Ornitologia i Defensa de la Naturalesa. Va néixer fa 45 anys com una entitat ornitològica d'estudi dels ocells i a Mallorca, i aquesta realitat, aquest estudi pels ocells se va anar transformant en un activisme ecologista cada vegada més important fins que el GOP ara mateix és l'entitat ecologista més important de les Balears, probablement també deu ser l'entitat ecologista més important dels països catalans en quant a número de socis i d'incidència política i probablement també deu ser una de les més importants de l'estat espanyol, no? El GOP té una trajectòria, com us dic, molt llarga, 45 anys són molts, hi ha hagut molts moments de victòries, probablement si heu vingut a Mallorca, no només a Mallorca, a Menorca i Eivissa, i heu visitat les illes i heu vist, heu pogut gaudir dels espais naturals encara ben conservats, quasi tots són mèrit de les lluites ecologistes populars que el GOP ha liderat un moment o un altre en aquests 45 anys, no? Si coneixeu Estrenc com a platja emblemàtica, Estrenc, si no fos pel GOP, estaria urbanitzat. Si heu estat a Menorca i heu estat a Macarell o a Calanturqueta i vos ha agradat molt, sapigueu que també se va protegir gràcies al GOP a Menorca. Si heu anat a Eivissa, Cala d'Hort,
o les xalines d'Eivissa està protegit pel GOP, per les lluites que va liderar el GOP, etc. No? Per tant, sí, tenim aquesta trajectòria i això ens dona també una perspectiva molt important, no? La memòria de l'entitat en aquest sentit és molt important. Si una cosa passa a les Illes Balears i potser ho sabeu i per tant és el que el GOP ara mateix està centrant el seu discurs també és sí, tot bé, no? Sí, fantàstic. És també la lluita o el debat sobre el turisme, no? Ara mateix, diguem, l'economia turística o la indústria turística mundial és una de les principals amenaces a la biodiversitat. I en el cas de les Illes Balears, en el cas de Mallorca i Eivissa molt especialment, això se nota de manera molt dramàtica, no? Per tant, diguem, l'interès de la lluita ecologista, en aquest cas a les Illes Balears, sobretot a Mallorca i Eivissa, ha derivat, diguem, d'un ecologisme que antigament pot ser més conservacionista, no? A un àmbit de denúncia o d'estudis crítics sobre el model turístic. No? Per nosaltres el model turístic a les Illes Balears ho representa tot, no? És l'emblema i és la significació i és l'argument sobre els quals se construeix la nostra oposició, no? La nostra denúncia a tots els mals mediambientals i també socials que afecten el turisme. Que afecten la societat de les Balears i el país i surt de la terra i la biodiversitat, no? Tot gira al voltant d'aquesta maquinària del turisme, no? Probablement el turisme és la major indústria d'aquesta època postcapitalista, no? D'un capitalisme que ja no produeix res, no? En termes marxistes, no? Els béns de producció, això ja no existeix, això s'ha deslocalitzat i se produeix a altres bandes del món que té unes incidències ambientals molt greus, no? L'extracció de petroli, les explotacions a Amazònia, l'extracció del coltan, tot això té unes despeses ambientals altíssimes, també socials, òbviament, també de guerra i violència. No, però això a Europa ja no s'adona, no? La seguretat ha desaparegut, la deforestació per consum de recursos naturals també ha desaparegut, etc. No? Aquesta amenaça ara és el turisme. Per tant, aquest turisme per nosaltres és la base de tot i per tant és la nostra crítica principal. En temps del coronavirus, el que ha passat és que la indústria turística ha estat una de les principals afectades. De cop ha estat la indústria que primer s'ha prescindit, no? Ja se podia preveure, però ha acabat passant. Nosaltres fa un temps, el GOP fa uns, 3 mesos això, ens vàrem reunir amb la presidenta del govern balear, presidenta Mongol, Francina Mongol, i li vàrem transmetre aquesta necessitat, aquesta urgència de traslladar l'economia i el model socioeconòmic de les Illes Balears cap a un model més equiparable, més equilibrat, no tan descompensat a favor del turisme. Consideràvem que el turisme com està muntat a les Illes Balears, que és pràcticament el 80% del PIB entre directe i indirectament, el que feia crear una sèrie de desequilibris socials, econòmics i sobretot des del nostre punt de vista també ambientals, no? Li vàrem transmetre aquesta preocupació, a més feia poc que havia passat la fallida de Thomas Cook, no? El turoperador turístic més important del món, i hi havia hagut una espècie d'alarma de com patria la situació turística i li van traslladar això. La seva resposta va ser ara mateix no passant pena, això era abans de Nadal, va dir ara mateix no passant pena i no veiem cap amenaça a l'horitzó, per tant no tenim cap canvi a l'agenda previst aquest tema. Bueno, ja ho veig, han passat 3 mesos i tenim la major aturada de la història del turisme mundial en 50 anys. No? Mai com ara ha hagut una aturada del turisme com està passant. No? Per tant,
hem vist que aquest turisme, quan s'ha hagut de prescindir d'algun tipus d'activitat, ha estat la primera en caure. De fet, no ho dic jo, ho diu el ministre de Foment, no? José Luis Ábalos, que fa poc va dir potser hem de prescindir tots el turisme perquè ara mateix és el més necessari. Clar, per tant, això ens du a una crisi social de dimensions brutals en el nostre país. I quan dic el país ja no sé només de les Balears, sinó també de tots els països catalans, no? De cop i volta, una de les principals indústries dels països catalans, i en el cas de les Illes Balears, la principal amb molta diferència, desapareix d'un dia per l'altre. Clar, això té unes conseqüències brutals en tots els aspectes, no? Ambientals i socials. Ambientals crec que tots ho estan percebent aquests dies, no? De cop l'aire és net, de cop la mà és neta, de cop tornem a sentir ocells, jo no sé que vostre on viviu i per favor aneu intervenint si voleu dir res, de cop, per exemple, a Caneva, aquí on visc, se senten molts més ocells que no sentíem abans, de cop se'n veuen més, no? De cop la natura recupera el seu espai. No? Per tant, aquesta natura que hem estat malmetent i que en el cas de les Balears la malmetem a costa de monstre turístic que s'ha d'alimentar constantment, de cop ha tornat. No? Clar, això té un cost, però pot tenir un cost social i econòmic importantíssim. No tant en termes macroeconòmics, sinó en termes de cost social. No? Quanta gent, en el cas de les Illes Balears, se pot quedar sense feina. Probablement a Catalunya també, en el País Valencià també, aneu dient coses si voleu, no? Això, de com la indústria turística ha col·lapsat de cop i volta i provoca una crisi de dimensions generals. I aquesta crisi, per nosaltres, és la reflexió que hem de fer aquests dies, no? De com podem transitar aquesta economia centrada en aquest desgast capitalista, aquesta extracció de recursos que suposa en el nostre cas, no? Crec que hem de tenir aquest debat centrat aquí, no? Com podem transitar d'aquesta economia centrada en aquest monocultiu turístic a un altre tipus d'economia més justa i més social. Això no té una resposta fàcil, no crec que puguem tenir una resposta, ho dic perquè si espereu que aquí el cop us doni una resposta de deixem el turisme i entrar en una altra cosa, o tenim remei per trobar un equilibri social en condicions. Malauradament no el tenim. El que tenim són una sèrie de temes elementals que veiem clarament que aquest model en aquestes circumstàncies no funciona i per tant no té sentit que seguim apostant per aquest model. I és un poc el que estan dient aquests dies i diguem, a mesura de les nostres possibilitats intentam incidir i ens agradaria incidir més, no? De lo que estan veient, no? Per exemple, estan veient que les obres no s'han aturat, no? Per tant, diuen, no, només s'han d'aturar, només hem de mantenir l'economia bàsica, però les obres, les indústries de construcció, sembla, ningú diria que és una economia bàsica, però sí que la tenim en marxa. Per exemple, tenim en marxa les obres de l'autopista de Campos, que és un projecte viari en el qual ens hi hem oposat molt fortament, perquè és una destrossa de territori, etc. I aquesta autopista que s'ha dut a terme des d'un govern suposadament progressista i suposadament ecologista, segueixen en marxa, no? Per tant, per una banda tenim, per exemple, la paradoxa que la presidenta del govern balear, Francina Armengol, com ja he dit abans, demana que s'aturin les obres i per l'altra, el seu mateix partit que governa una altra institució, en aquest cas el Consell de Mallorca, les segueix fent, no? Clar, això no s'ha aturat. Tenim, per exemple, que com que el turisme ja preveu que tindrà unes pèrdues, la indústria turística preveu que tindrà unes pèrdues importantíssimes, ja s'estan adoptant mesures, s'estan insinuant mesures per compensar, no? Per tant, ens temem que ens podem trobar en l'escenari com el vam trobar després de la crisi del 2008.
diguem, la crisi del 2008-2012, els que sou aquí, molts la recordareu, d'altres potser sereu més joves, no la varen viure tan intensament. Diria que els moviments d'esquerres no varen tenir la força, per les raons que sigui, no entrarem, per decantar la sortida de la crisi cap a un redistribuïment o una redistribució de la riquesa i de les condicions de vida, no? Diguem que hem empitjorat respecte a com vivíem abans del 2008, i no sé només en termes de riquesa, sinó també en termes de drets, de repartiment, de justícia social, de violència, etc. No? Hem anat cap a pitjor. Aquesta crisi del coronavirus ens ha vengut de cop i volta, i de fet no tant de cop i volta, i ara després entraré un poc en aquest tema. Però de cop veiem com s'estan plantejant el mateix tipus de mesures per sortir-ne que se van plantejar el 2008, que és més de lo mateix. És a dir, com que el turisme ha fallat en aquesta temporada i ara serà dolenta, sembla que el que hem de fer és tornar a invertir aquí i tornar a posar aquesta roda en marxa. Clar, això tindrà uns beneficis immediats, probablement, per les persones que sempre tenen beneficis immediats, de manera fàcil, però és tornar a jugar a la ruleta russa, no? És tornar a apostar per un model que ens durà una crisi i un nou patiment de molta de gent. No? Ha passat allò que dèiem que passaria, o que podia passar, o que passaria si mai venia una crisi d'aquest tipus. No? Quan ho dèiem, ens miren com incrèduls, que sou de fatalistes. Idò, ja ha passat, no? Si una cosa potser podeu aprendre d'aquesta xerrada és que els ecologistes sempre tenim raó. Si vos considereu ecologistes, si vos agrada tenir la raó, considereu-vos ecologistes, perquè els ecologistes sempre tenim raó. El 100% de les prediccions que diuen els ecologistes que passaran, acaben passant. Vàrem alertar que el canvi climàtic duria crisis ecològiques temporals, no sé què, passa. Que el canvi climàtic pot venir associat també a l'augment de malalties i epidèmies, efectivament, i aquí ja ho han dit els ecologistes, però no només ho diuen els ecologistes, ho diu, per exemple, un equip de científics que mireu això, ho tinc aquí davant, ja ara vos ho mostraré, dia 25 de gener, si fa 3 mesos ja, varen publicar un article que deia Climate change will drive novel cross-species viral transmission, o sigui, el canvi climàtic durà un creuament de virus que ara viuen amb espècies diferents, i efectivament ha passat. Sabeu que el coronavirus sembla que s'ha transmès en els humans a partir de les rates pinyades, d'una rata pinyada, i les rates pinyades sabeu que són portadores de molts de virus, són dels mamífers que més virus porten. Clar, com més anam acabant en els seus hàbitats, com més anam reduint els hàbitats d'aquestes espècies, més els empenyem a viure juntament, o que se mesclin, o que desapareguin, però en tot cas els hi alteram el seu hàbitat. Això els empeny a noves agrupacions que pot dur en el cas de les rates pinyades, altres tipus de rates, per exemple, que també són grans portadores de virus, a fer mutar aquests virus i que passin fàcilment als humans. No? Històricament els humans han patit virus d'animals, no? La sida, èbola, això són virus que venen d'animals, no? Clar, fixeu-vos que el virus aquest neix en una regió molt industrialitzada de la Xina i ràpidament s'ha estès per Europa, no, curiosament, per Àsia o per Àfrica, no? Per tant, és el virus, és el paradigma del model de globalització que tenim, no? Un virus que comença a un centre o un eix de la Xina industrialitzada, no? I quan podem considerar la Xina com un país d'economia de mercat, d'economia capitalista, no? I aquests canals del capitalisme, aquests canals de la globalització, aquests canals de l'economia de mercat, duen el virus ràpidament cap a Europa, molt més ràpidament cap a Europa que cap a Àsia, que és veïnada de Wuhan, o cap a Àfrica, no? A l'Índia, de moment, sembla que hi ha menys infectats, o que la infecció és menys greu, ho serà, probablement, però de moment és menys greu que el que ha estat a Itàlia o el que ha estat a Espanya, no? Àfrica, de moment, té menys contagis que els que tenen a Europa o a Nord-Amèrica, no? Per tant, curiosament, tot i partir d'Àsia, és un virus que s'ha estès primer a través d'aquests canals de la globalització que no
que no per, diguem, per les zones geogràficament més properes, no? I curiosament ha anat precisament a llocs més turístics, no? Que és Itàlia i l'estat espanyol, no? I Catalunya. Ara aquí ve una neta, em van dir que el virus tenia l'origen a l'explotació dels animals. No ho sabem cert, sembla que ve d'una rata pinyada, d'un ratpenat. Pot ser que hagi vengut més que per explotació, per consumir animals que no tocava, no? Per aquest abús de la natura, en certa manera, no? Menjar animals que no són domesticats i que no estan controlats i que hi ha una mala praxis en la naturalesa, no? Sembla que ve així, però una vegada més no parteix d'un lloc aïllat, sinó que és un virus que neix dins el cor del capitalisme de mercat xinès, en aquest cas Wuhan, una zona molt industrialitzada, capital del punk xinès, per cert, si vos interessa, no? que neix allà, en aquesta zona industrialitzada de la Xina, i ràpidament s'estén cap a Europa molt abans que arribi a altres zones d'Àsia que viuen més al marge d'aquests circuits, no? Per tant, no deixa de ser curiós. I una vegada més ha estat el turisme qui l'ha duit, no? Perquè arriba a Itàlia i arriba a l'estat espanyol, doncs turisme, no? Clar, el turisme és un agent, òbviament, transmissor o pot ser un agent transmissor de malalties, i per tant, per afrontar el futur d'aquestes pandèmies, que probablement seran més habituals del que ens pensam, si els models predictius del canvi climàtic se confirmen i per tant se van creant nous virus, van mutant nous virus, probablement hi haurà més expansió com més oberts tanquem aquests ports i aeroports, no? Per tant, una vegada més, aquestes infraestructures que se canalitzen pel turisme, per la indústria turística, aquests virus que se canalitzen entre aquestes infraestructures de la indústria turística també seran portadores probablement d'agents de virus. Me diu tan cert que en la calor el virus sobreviu menys. Això és el que diuen. Però aquests mateixos científics que han fet aquest estudi diuen que no tenim encara prou dades per assegurar-ho. Clar, un virus nou desconegut al final no sabem com reaccionarà. De moment funcionava en base a una predicció que sí, que la calor hauria de limitar l'impacte d'aquest virus en concret. Però de fet no ho sabem perquè no ha passat encara, no? Per tant, això aviat ho sabrem. Clar, se podrien dir... Ara vaig a aquesta pregunta. Se podria dir, el canvi climàtic combatrà aquest tipus de virus, no? Probablement no, perquè els virus sabeu que són uns organismes que muten constantment i, per tant, segur que mutaran. També hi ha virus en zones calentes. Veig aquí una qüestió que diu l'ecologisme ja no serà bandera de res, haurem de parlar d'ecosocialisme i ecofeixisme. Bé, òbviament no parlarem d'ecofeixisme, o si parlar massa per combatre'l, sí que podem parlar d'ecosocialisme o fins i tot d'ecofeminisme, perquè, òbviament, l'ecologisme, com a paradigma d'aquest canvi que ha de venir, sí que ha de ser un paradigma ecosocialista. No un socialisme, i aquí no vull entrar en qüestions ortodoxes de si hi ha un socialisme en concret, no? Sinó entenent socialisme com a redistribució de la riquesa. L'ecofeixisme, des del nostre punt de vista, no se pot contemplar. Òbviament, creiem que l'ecologisme és pacifista perquè no hi ha res més destructor per medi ambient que la indústria de la guerra i de la violència, i per tant, si hi ha un intent d'ecofeixisme, que sembla que sí que hi ha alguns brots d'ecofeixisme, l'hem de combatre en la raó, i la raó és la redistribució de la riquesa. Una vegada més, posar en qüestió aquest model del capitalisme i aquest model de consum, no? Si una cosa, i torna a l'origen d'aquesta reflexió que fem en aquests temps de virus, perdoneu, és que descobrim que de cop hi ha moltes feines que no les necessitàvem, no? Moltes feines que no existeixen. Ara, ja està, que s'havia cometeat, sí, se sent ara, i doncs una de les coses que teníem era un model de consum basat en, vendre el nostre temps, no? A canvi d'un consum, d'una capacitat quasi infinita de consum, no? Sabem que era una fal·làcia perquè no hi pot haver una capacitat infinita de consum amb uns recursos naturals finits. Ara de cop descobrim que els temps el poden gestionar d'altra manera, que potser hi ha feines que mos
que no tenim per què fer. De cop descobrim que hi ha indústries que són completament prescindibles, o llocs de feina que són completament prescindibles, d'altres que són menys rellevants i que podem gestionar la nostra vida i la vida dels nostres entorns d'una manera diferent. No? Per tant, aquesta reflexió sí que l'hem de fer, perquè quan s'acabi aquesta crisi seria absurd en tot aquest aprenentatge d'aquests mesos o d'aquestes setmanes, ja ho veurem fins quan arribarà, que seria absurd que tornàssim a caure en l'operant consumista que havíem viscut fins ara, no? Repeteixo una vegada més, el que no ha de passar és que a partir del 2018, que a partir d'ara tornem a caure en la roda del 2008, que va ser, diguem, perdre drets i perdre llibertats i tenir un empobriment majoritari per sortir de la crisi. No? Per tant, probablement aquesta, no sabem si és la crisi final, però és una crisi que sí que ens obliga de cop a replantejar-nos moltes de coses. Una, com vos dic, és aquest abús de la natura. Hi ha un cert punt de justícia poètica en què, diguem, en l'era màxima de l'antropocè, no sé si heu sentit a parlar d'aquest terme, l'antropocè, diguem, d'aquest món, d'aquesta era planetària, fins i tot geològica, que està construïda només per gust i gaudi de ser humà, de cop se vegi completament amenaçada per un microorganisme infinitament petit, però que és capaç de posar en quarantena literalment a tota l'economia mundial i sobretot en aquest capitalisme, en aquest postcapitalisme, no? No deixa de tenir aquest punt de justícia poètica, però mos empeny forçosament en aquesta reflexió. Nosaltres una vegada més repetim, no tenim la recepta de com hem de superar aquest model quan s'acabi la crisi coronavirus. No el tenim. Sí que tenim moltes ganes d'invitar a la reflexió, sí que tenim moltes ganes de liderar aquesta reflexió i sobretot sí que sabem que no acceptarem i creiem que no podem acceptar i crec que tots hauríem de fer una reflexió de no podem acceptar que la solució sigui recaure en les mateixes solucions. Ara, per exemple, tenim que el lloguer turístic, no? Les patronals o les associacions de lloguer turístic tremolen perquè han fet inversions altíssimes en els seus habitatges i ara de cop estan buits, no? I, per exemple, demanen, en el cas de la patronal del lloguer turístic de Balears, demanen que els perdonin les hipoteques que ells han firmat per construir cases de lloguer turístic, no? Per tant, és genial. Tornem, no, en aquell model rescat dels bancs, ara ja no és rescat dels bancs, perquè els bancs no han sobreviscut, sinó que és rescat del turisme, no? Ara ens demanen que els hi perdonen la hipoteca. Bueno, clar, ells han fet una inversió especulativa i ara és aquest capitalisme d'amiguets, no? Que quan t'inverteixes no vols regulacions, però quan les coses te van malament vols ajudes públiques, no? O ara, per exemple, ja estan dient que ofereixen i fan una espècie de coronavirus washing, que poden dir, que ofereixen aquestes cases, aquests habitatges buits de lloguer turístic, els ofereixen, diuen oferir-los per potencials o possibles víctimes de violència de gènere que estan, clar, que moltes dones que eren víctimes de violència de gènere ara han quedat confinades en els seus maltractadors, no? Això és un dels problemes d'aquesta crisi que vivim. I per tant estan dient això, no? Això està molt bé, que hi hagi espais segurs per a aquestes persones, per a aquestes dones, òbviament. El que haurem de veure és quina factura demanaran aquestes empreses o aquestes patronals per aquests serveis prestats, no? És segur que no faran res altruistament. No ho han fet mai, han de recuperar la inversió i com que no l'han pogut recuperar en temporada turística, probablement demanaran un tipus de factura, perdonament d'hipoteques, amb exenció d'ecotaxa, etc. No? Per tant, ja ho veiem, no? Per sortir de la crisi, per exemple, en el cas de Catalunya, vàrem veure el vicepresident Aragonès dient que de moment
per donar la taxa turística. Cosa que és ridícul, perquè si no venen turistes, tampoc paguen taxa turística. Per tant, a partir d'aquí és ridícul llevar aquesta taxa que també ningú està pagant perquè no ve ningú. No? I quan tornin a venir, no només hi hauria d'haver aquesta taxa turística, sinó que n'hi hauria d'haver moltes més. No? Hauríem de començar a plantejar una fiscalitat ambiental poderosa, potent, precisament per tenir un capital per transitar cap a aquest nou model econòmic amb un repartiment de riquesa més just i transitar cap a un altre model empresarial que sigui més productiu i no tant especulatiu. Ara, perdoneu un moment, ja està, no sé, no m'aclareix que això. Per tant, nosaltres ara apostarem per això, per augmentar aquesta fiscalitat i, per exemple, per tenir un capital, un fons, per una renda universal bàsica, no? Que és un tema que hem de promoure i que hem de començar a parlar seriosament i que nosaltres des de l'ecologisme sí que defensarem també. Si hem de transitar cap a aquesta nova economia i això té un cost social, no poden deixar gent de la planeta, no poden deixar gent de fora. Per tant, aquesta gent ha de tenir un model de subsistència mentre reorientant l'economia cap a una economia més equilibrada des d'un punt de vista mediambiental. Per exemple, i ara no només parlant de turisme, què passarà, com ja està passant a Mallorca, quan tanquem centrals nuclears o de carbó, perquè són desgastades i perquè són economies i perquè són, energies no netes, què passa amb aquests treballadors? Clar, l'ecologisme, i aquesta és una altra de les reflexions que fem, de vegades es vera que han caigut en la bandera no fàcil, però sí simple, i si perdoneu el matís, de fora nuclears o fora centrals de carbó, per exemple. I ho hem de defensar, i hem d'aixecar aquesta bandera i l'hem de mantenir. Però també hem de ser conscients que quan anem fora centrals de carbó, com el cap de Contrac, la tancada d'aquí, o la central de Mó, que també se vol tancar, això té un cost social. Hi ha uns treballadors i unes famílies que se queden sense ingressos. No els poden deixar de banda, perquè aquesta aliança l'hem de construir de les classes populars i mitjanes. I aquests treballadors són classes populars i mitjanes. No seran ells els perjudicats, vull dir, no seran els propietaris, no serà Mister Endesa el perjudicat que quan tanqui la central de carbó desmuntarà o de Mó. De fet, Endesa, i us ho dic perquè en tinc reunions amb ell, Endesa ja li va molt bé. Endesa, de fet, ja està invertint en energies renovables. Qui pateix són els treballadors d'aquestes fàbriques. Per tant, hem de cercar una solució. I aquesta solució no pot ser deixar de banda aquests treballadors perquè després entrem en el discurs fàcil i barateix l'extrema dreta. O sigui, l'extrema dreta, diguem, aprofita aquest malestar per fer aquest discurs de ecologisme, i ja sabeu com va, no? Per tant, necessitem crear unes estructures que tenen un cost econòmic, òbviament, per donar cobertura, crear un coixí de solidaritat i de resiliència amb aquesta gent per quan reorienten l'economia. Òbviament, aquest decreixement, aquest canvi d'orientació s'ha de planificar. El problema de la crisi coronavirus que ha vengut de cop i volta. Ara me diuen, en Joan, per exemple, l'element social també sobiranista, tancant centrals, s'han de dependre quasi completament de l'energia de fora. Efectivament, el problema és que el consum energètic de Mallorca, Joan, és tan alt que sempre serà de fora mentre augmenten els temps. Això és una altra de les reflexions que hem de fer. Mantenir aquest consum d'energia, per tant, el consum en general, és inassumible de totes. Per tant, necessitem redimensionar el consum, redimensionar la nostra pròpia capacitat de consum i la nostra gestió d'aquest consum. No? Clar, això dir-ho és fàcil, fer-ho és difícil i fer una planificació d'això pot ser encara més difícil tenint en compte les circumstàncies actuals. Però necessitam com un full de ruta cap aquí. El que no podem fer és esperar que les coses vendran totes soles. No perquè no hi vendran, perquè sí que probablement hi vendran, sinó perquè com més
tardem en planificar-les, més descontrolada serà l'explosió, com tenim ara aquestes setmanes, no? Però és que probablement serà pitjor, perquè el canvi climàtic, per exemple, ens du temporals que ens destrueixen les infraestructures turístiques de la costa o ens creen unes despeses econòmiques altíssimes. Diu, per una transició energètica molts científics aposten per unes energies que han d'ajudar, aquesta transició a la nuclear. Què pensa sobre això? Bueno, la nuclear es neta d'una manera i bruta d'una altra. La nuclear genera un residu que no hi ha manera de substituir-lo, de fer-lo esvair, i a més té uns costos d'extracció alts i crea una desigualtat d'allà on s'extreu, però no s'extreu no? Per tant, nosaltres també estem en contra de les nuclears per tot això, i a part d'explicar, suposo, però ja sabem que ha millorat la tecnologia de salvaguarda de les energies nuclears. Aquí el debat, i és interessant aquest de les renovables, i és una de les reflexions que aquests dies que tenim més temps potser hem de fer, és que, i a Mallorca el tenim, és que les renovables no poden substituir els combustibles fòssils i volen mantenir el mateix nivell de consum. Per exemple, un dels debats que tenim aquí és quant de territori necessitam de plaques solars per fer la transició energètica a Mallorca. Nosaltres dèiem, sí, plaques solars estan disposats fins i tot a sacrificar paisatge, però qui estarà disposat a sacrificar part dels seus beneficis, no? Perquè el que està plantejant aquí a Mallorca és urbanitzar tot el que se pugui i el que no està urbanitzat un piló de plaques solars per donar energia en aquestes noves urbanitzacions. I nosaltres dèiem, no. O sigui, aquest és el plantejament és desurbanitzar, no només no urbanitzar, sinó desurbanitzar, sí, recuperar la natura, desurbanitzar i canviar el model de consum energètic. El mateix passa en les nuclears. Aquí les nuclears se plantegen com una transició mantenint aquests nivells de consum. Nosaltres diem que de cap de les maneres aquests nivells de consum se poden mantenir, no té sentit. No? Per tant, vendria a ser un poc això, les reflexions que jo volia transmetre, i és que, diguem, en aquests temps no han de caure en la trampa de voler tornar a posar la maquinària en marxa. Aquesta maquinària s'ha espanyat per un abús que han fet de la pròpia natura, s'ha espanyat i s'ha transmès més ràpidament per aquests canals del capitalisme que no els que teníem abans, i per tant ara és el moment d'empènyer, és el moment de, quan s'acabi la crisi, sortir al carrer, serà el moment de forçar des dels moviments socials un debat i un discurs que reorienti l'economia cap a aquesta justícia ecològica i sobirana. No podem permetre que torni a passar com el 2008, el 2012, va ser crisi, que va ser una desliberalització més forta, una desregulació més forta de la que hi havia per posar en marxa l'economia. No ho podem permetre perquè probablement la tornaríem a posar en marxa ràpidament, però se tornaria a espanyar molt ràpidament. No? Ara anar amb un tren de tota velocitat, estan forçant la màquina a una gran velocitat i en lloc de frenar el que fem és accelerar-la més per generar més beneficis. No? La roda d'aquests beneficis cada vegada és més ràpida, és més efímera i s'espanya més enllà. No? I probablement estem arribant en aquest punt. Insistim en la reflexió. O tenim la capacitat de desescalar aquesta velocitat i controlar la frenada, o simplement xocarem i llavors els costos socials i econòmics seran immensos. Els costos ecològics hi seran, però si una cosa m'ho ensenya la història, és que la natura se regenera. Tardarà dècades, tardarà segles o tardarà mil·lennis, però se regenerarà. No? Jo sempre m'agrada l'exemple d'aquestes plantetes que surten enmig dels edificis, no? Enmig de ponts, de autopistes, aquestes plantes que broten, no? La vida s'obre camí. Sempre, fins i tot en les infraestructures més dures, la vida s'obre camí. Una altra cosa és quantes de vides hauran de costarà que aquesta vida torni a néixer. No? I això és el que des del moviment ecologista no ens podem permetre, de posar la vida de totes les persones en el centre de l'activitat econòmica i en el centre de les nostres reflexions, la vida de totes les persones i de tots els éssers que viuen al voltant de nosaltres i que al final ens ajuden a viure. No? I per tant, necessitem fer aquesta reflexió ara abans que això torni a explotar. I no ho sé, crec que ja he xerrat bastant, no sé si
teniu més preguntes o alguna qüestió, a part d'això que ja ho he anat introduint per aquí, i si voleu dir res més. Sí? O us ha quedat tot clar o voleu això? Xerrar o opinar un poc més? Ara és el moment. Sobre el veganisme o el vegetarianisme. Bueno, aquí és interessant. Això són moviments... molt bé. Són moviments que van en paral·lel al moviment ecologista, però que no són estrictament moviment ecologista. Igual que l'animalisme, no? Jo no m'atreviria, com que no ho conec prou, jo no som vegà ni vegetarià, no menjo gaire carn, menjo molt poca, però és vera que, per exemple, una vegada més tornem a nivells de consum, no? El consum de carn actual és inassumible, té uns costos ambientals altíssims. Per tant, també és inassumible. Però és vera que un consum, per exemple, jo què sé, de soja en quantitats, és a dir, substituir tot el consum de carn per consum de soja també té uns costos ambientals altíssims, no? Per tant, una vegada més la reflexió és rebaixar aquests nivells de consum i adequar més les nostres possibilitats a l'entorn ecològic, no? En el context ecològic. Però la veritat és que nosaltres, per exemple, com a web, no la tenim fet aquesta reflexió, com tampoc la tenim feta sobre l'animalisme. Tenim, per exemple, diversitats de vegades. Veiem fins a quin punt... són dues preguntes molt interessants. Fins a quin punt és un perill que un cop passi aquesta crisi el model turístic pugui recuperar creixement a les illes? Efectivament, aquest és el gran perill, no? I per tant, aquest és el nostre cas, és el perill que hem de combatre de manera més forta. Òbviament, totes les institucions van encaminades cap aquí. En això que dius tu, els temps perduts del turisme, nosaltres hem de forçar aquest canvi. No és fàcil, però necessitem fer-ho. És una qüestió de pura supervivència. Ja no només de les persones que viuen a les illes, sinó les illes mateixes, no? Perquè el canvi climàtic les està acabant. I la pregunta de si pot existir el turisme sostenible són coses oposades, jo diria que són coses oposades. L'experiència ens diu que són coses oposades. Ara bé, jo no vos desanima a no fer turisme o viatjar, vull dir, òbviament, però simplement que siguem conscients dels costs que té i que, per tant, canviar aquest model l'hem de canviar tots i haurem de viatjar manco. De com se posiciona el GOP, és que no som a temps de llegir totes les preguntes, però de com se posiciona el GOP davant la destrucció de Posidònia. Òbviament, el GOP té una campanya molt forta contra la destrucció de Posidònia i si s'ha de regular l'arribada massiva de vaixells, és evident que sí. Per començar a prohibir els iots de luxe, no? No té cap sentit, no tenim per què autoritzar els iots de luxe, per tant, una de les coses que s'haurien de fer en aquest nou canvi de model és directament prohibir-los. La pregunta de quin model socioeconòmic hauria d'apostar les Illes Balears per subsistir deixant de banda el turisme. Bueno, tu has dit molt bé. Ara les Illes Balears subsisteixen, no ho diuen en el turisme, no? Que hi ha aquesta idea de vivim del turisme, no, malvivim del turisme. Per tant, si volem cercar un model que ens ajudi a viure i no a malviure, hem de cercar un d'alternatiu. Ja ho he dit abans, no tenim la resposta, el que tenim són moltes preguntes i tenim una resposta bàsica, és que així no podem continuar. Per tant, a partir d'aquí hem de ser capaços jo crec que estem aprenent a marxes forçats. Me veu escapa una teoria sociològica que diu les comunitats d'aprenentatge. No? Aquests dies estem aprenent a viure d'altres. Per tant, aquests dies estan sent molt eficaços des d'un punt de vista pedagògic. De cop hem après a viure d'altres. No? Hem après a gestionar els temps d'una altra manera, hem après a relacionar-nos amb els nostres veïnats i amb els nostres familiars d'una altra manera,
hem après a relacionar-nos amb la nostra feina, que és molt interessant, no? La consideració de la feina com aquesta sacralització de la societat occidental, no? I el pensament occidental, no? Tant des de l'esquerra com des de la dreta, no? La feina s'ha de fer feina, has de fer feina, ser treballadors, classe treballadora, etc. I de cop descobrim que hi ha altres maneres de viure a part de la feina, no? I per tant, això ens està ajudant. Ara el que hem d'aprofitar és aquest impuls que ens està donant el coronavirus i malament tots els problemes que suposa ens està ensenyant altres formes de socialització i hem d'aprofitar aquests aprenentatges d'aquests dies per traslladar-los a gran escala en el futur, no? No hi ha una solució, no hi ha una resposta bàsica, no tenim un gran pensament complet, no? Que la mos doni, sinó que probablement l'haurem de construir diàriament, però com més forts siguem des de l'ecologisme i altres moviments socials com el feminisme, potser tindrem més força per traslladar aquests aprenentatges a gran escala en el futur. No sé si també, si Naina Salvà diu, veig que li agrada molt els aprenentatges d'aquests dies o les reflexions. La Marina diu, si s'haurà impacte del turisme i s'aposta per un creixement turístic, sí que podria arribar a existir un turisme sostenible. Bueno, jo me sap greu dir-vos, insistir per aquí. Crec que no existeix el turisme sostenible i ho diu jo som el primer que m'agrada viatjar, que tots m'agrada viatjar. Ja sé que sona molt malament que no podem fer turisme sostenible i que, per tant, cada vegada que anem de turistes no n'estan fent. Donaria per una altra reflexió i ara tampoc crec que no tenim més temps ni potser és el lloc per explicar-ho tot, no? Però sí, el turisme sempre té uns impactes en les comunitats locals, en els entorns ecosistèmics pels quals se mou, i aquests impactes són majors o menors. El problema és el control d'aquest impacte. Igual que l'agricultura té un impacte, no? I crea i transforma els ecosistemes i transforma les societats. El problema és la mesurabilitat d'aquest impacte. Quan el turisme és una petita part de l'economia, té un impacte, un cost petit. Quan és a gran escala, com en el cas del sud d'Europa, com som ara, té un impacte bestial. El problema és la capacitat d'absorció d'aquest impacte. Aquest és el problema. No és tant que el turisme sigui sostenible o no, però jo crec que no ho és, sempre té un impacte negatiu, sinó la capacitat d'absorció d'aquest impacte. I ara mateix és evident que el sud d'Europa i especialment de les Balears han perdut totalment aquesta capacitat d'absorció. No l'han controlada mai, però ara directament està desbocadíssim. Teniu més qüestions? Hi ha més que vulgueu apuntar? Us he fotut una xerrada, no? Llarga. Bé, si no teniu res més a dir, si no teniu res més a dir, jo us convido aquests dies a entrar a les xarxes socials del COP. Veig aquí Naina Salvà que diu la prova seria un turisme de poc impacte. Sí, o reduir molt el turisme i el volum de turisme a nivell mundial per controlar millor aquest impacte que té, no? Necessitem gent governant que entengui, efectivament. Sí, necessitem gent que no tingui por i, necessitem gent d'esquerres, probablement, que un nou accés a les autopistes i més asfalt, més ciment, més tracte rodat. I la presidenta del Consell de Mallorca diu que això desvia camions d'un lloc al per un altre i això és mobilitat sostenible, no? Òbviament això és ridícul i el grau de corrupció del terme sostenibilitat. Sí, un poc per anar acabant, me demanen quan vol la quota sòcia del GOP. Crec que anual ara mateix són 65 euros a l'any, 36 quota reduïda. Efectivament, això depèn de la vostra edat i la vostra capacitat econòmica, també hi ha quota voluntària. En tot cas, jo vos convido a entrar aquests dies en els perfils xarxes del GOP, que sí que estan més actius, on anem penjant aquests dies, per exemple, reflexions, articles que ens ajudin
Sí, són 36 euros anuals. Articles que ens ajuden a reflexionar i estaven tenint molta reflexió aquests dies al voltant de la crisi. Per tant, us convido a entrar a les xarxes, tant a Twitter com a Facebook com a Instagram, perquè pugueu veure aquests articles que compartim i també, òbviament, us convido a entrar a el web, sempre estar pendents de totes les notícies que anem generant i tot aquest discurs que anem reforçant. Hem creat un grup de feina específic sobre aquest tema, aprofitant aquest tancament, que vos hi podeu sumar sempre que vulgueu, sobretot la gent que sou de Mallorca, els que estigueu interessats, participaria també, encara que no sou de Mallorca, també podeu, perquè moltes d'aquestes trobades, reunions o debats se fan de manera telemàtica i per tant, cap problema. Jo vos convido sobretot a això, i sempre dic el mateix. El COP té molta força, però entendria més si fóssim molts més socis. No? Per tant, no és qüestió de fer-vos socis, però simplement la força dels moviments socials és això, no? La gent que té darrere. Per tant, com més siguem empenyent en aquest sentit, més força tindrem i més força tindrem per dur a la pràctica això que estan dient avui aquí. Per part meva, res més, si trobeu, crec que ha estat una xerrada llarga i de manera molt llarga, però espero que us hagi agradat i res, si mos trobam tant en persona, quan puguem sortir a casa nostra, com per les xarxes, sempre que vulgueu, tant el COP com jo mateix, en tot el que vulgueu. Moltes de gràcies i fins aviat i gràcies a la Forja per la seva invitació i gràcies a tots per haver-me escoltat.